Comença un any més la festa a Cieceres, el dia gran, l'entrada de morts i cristians, una cita molt important per al municipi de Xeresa. Benvinguts a totes les festes de moros i cristians de Xeresa 2024! Anem a gaudir de l'entrada de gala amb l'ambaixador cristià Emilio Castelló i l'ambaixadora mora Julia Peiró. Donar les gràcies a totes les plaers i organització. Us desitgem que gaudiu a tope de la festa i que animeu al poble de Xeresa que amb tanta gana vos espera. Sí, molt contents perquè és una festa que té molt bona acceptació, hi ha molta gent involucrada i participant en ella, més de 200, i per al poble que som doncs és més d'un 10% dels habitants del poble. Molt contents, la veritat. Per suposat, l'entitat ha de donar recolzament a totes les associacions i a totes les comissions festives per poder tirar endavant tots els actes, perquè si no, pues, sí, seria un poc complicat, la veritat. Hi ha coses que no es veuen i tota la infraestructura que porta el muntatge d'una festa, això no es veu, perquè tota aquesta preparació que és antecedent és el que clar, ahir és on col·labora l'entitat, l'Ajuntament. Bueno, ja tots sabem que la festa de moros i cristians pues, és origen d'Alcoi, però nosaltres pues, tenim aquesta referència i on tenim. Doncs. Pues, la veritat és que s'ha augmentat el nombre de socis, n'hi ha gent que s'ha apuntat nova, per exemple, en la fila que estic jo n'hi ha 3 nous, que està bé. Entonces, veiem que va creixent, va augmentant i després, pues, no sé, l'altre, pues, les bandes, les carrosses, sí, això és com els altres anys, però sí que és de veres que va creixent i augmenta prou en nombre de gent. Sí, hi ha prou filaes de gent jove. Clar, això és el que el fa que la festa li veig un futur, vull dir, que aquesta festa perdure al llarg del temps, perquè aquesta gent jove després pues, és la que arrastrarà a l'altra gent.
A veure, en els seus inicis, ja farà 20 anys, mon pare ja van fundar una comparsa i van eixir junt al president de l'associació, Manolo Pardo, però bueno, va ser breu, va durar un any. I ho van reprendre en 2019. Van eixir una comparseta i d'ahir, en 2020, se funda l'associació. I d'ahir, imparable, cap amunt. Tres músics tenim avui ací, ara mateix estan fent l'entrada de bandes, que ha començat a les 7, i 470 aproximadament participants en el que és l'associació. Tenim més força i l'associació s'ha fet gran, doncs estem incluint més comparses, més músics, més bandes. Avui, per exemple, han fet una despertar. L'any passat era sense bandes, aquest any han portat dues bandes. O sigui, cada vegada la Junta incorpora noves coses. Nosaltres col·laborem en una part, però sí que és veritat que al final són ells els que porten la festa endavant i nosaltres només els posem un toc en el que podem. Estem ací un any més intentant disfrutar, fer disfrutar a la gent i fer-nos cada volta més grans. Sí, este és el tercer any. La veritat és que el 2019 vam fer una intentona, però després, com vam tindre dos anys de carència, ja ho sabeu per què, el 20 i el 21, si no seria ja el 5. Tenia por jo que s'acabara això, perquè aquests anys van ser durs. Però s'ha reforçat molt, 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 i estem tenint un augment d'un 20% cada any. Bé, ja, avui ja m'ho han tingut que canviar de puesto de Iberia, no canviem a cada puesto. Moltíssim, moltíssim. Tenim gent de totes les edats, no? Des de 0 a 10
fins de 70 o 80, així és clar, totes les edats. Però gent jove, sobretot, molt involucrada, però molt, molt, molt. I això és una cosa que t'omple moltíssim perquè saps que n'hi ha futur. Ni a so, ni falles, ni res. A la música no hi ha festa. Sobretot els moros saps que és molt potencial. Sí, i l'entrada de bandes, pues, fèiem antes, però ara hem volgut donar un detall guapet, a part una mica econòmic també, per involucrar-los una miqueta més, no? I sobretot per agrair-los això, per agrair-los que ens facin l'entrada de bandes, i perquè per mi és un acte molt bonic. Cada volta estem involucrant-nos més, cada volta estem portant coses noves, també dins dels pressupostos que tenim, per supost, no? Entonces, el que intentem sempre és les comparses, que no sigui comparsa i banda, sinó que totes les comparses porten algun element, o un cavall, o una carrossa o algo, no? Però molt agradable per la gent que està mirant, que no sigui tot el mateix, saps? Bueno, això és el que volem i estem aconseguint-ho. L'Ajuntament, per supost que no pot fer tot el que sigui econòmicament, però els tenim al costat al 1000%. En dir-te que pràcticament l'alcaldessa i tots els concejals de moros i cristians estan involucrats en la festa i tenim tot el que demanem. No parlo en economia, però en tot. I estic superagraït, estem superagraïts a l'Ajuntament. Super. La veritat és que l'entrada és l'entrada, no? Però, per exemple, els dijousos, la banda Xeresa, que en guany ha vingut de Miramar també, el concert de la música, per mi aquest moment és molt emotiu, és que jo em considero la música en tornar loco, vale? Molt emotiu, les ambaixades també estan molt bé, perquè estan potenciades i l'entrada pues, és l'entrada. Entonces jo invito a la gent que no vinga a l'entrada només, que vinga a veure-ho tot, que no s'arrepentirà, eh? I així estem, hem posat caires ja gratuïtes, estem intentant fer tot el possible, perquè desfilar si no té gent també és trist.